Bona nit. Com bé ha explicat el Marc, soc el Santi, soc d'Endavant, també col·laboro i participo de la CUP. Com ha explicat el Marc, ens trobem aquí perquè avui, de fet ahir, vam rebre un regal de Nadal, en aquest cas ha sigut el tió, penso que ha sigut Santa Claus, que és tan igual o més imperialista que l'estat espanyol, i estem aquí per rebutjar un cop més aquest regalet que des del nostre punt de vista i des del punt de vista de les Illes Catalanes hem de pensar i veure que això és carbó. És carbó en tota regla i els espanyols pensen que no ens hem portat bé aquest any, hem fet masses referèndums, masses manifestacions, hem fet una vaga, hem fet masses coses i pensem que els espanyols, de fet, pensem que no s'han portat bé. Estem aquí, malauradament, un cop més, i vam estar el 3 de juliol, per rebutjar una altra sentència, de fet 3, espanyoles. I dic malauradament perquè penso que així, d'aquesta manera, tal com ho hem fet fins ara, no anem enlloc. No anem enlloc perquè ja n'hi ha prou, hem de pensar que ja n'hi ha prou d'anar esquivant i retornant les pedres que ens venen des d'Espanya, des de la imposició espanyola. Ha arribat un moment que ja n'hi ha prou. Gràcies. I ara ja és l'hora de començar la nostra ofensiva, de començar a tirar les nostres pedres, de començar a caminar plegades al carrer, des de la base, a començar a construir la nostra nació, sencera, no desquarterada, sense discriminacions per motius de sexe, de gènere, de classe o de raça, una nova nació, als països catalans socialment justos. Tot això ho diem perquè pensem que no som conscients d'una cosa molt important, i és que el problema d'Espanya, així com la resta de problemes que ens afecten dia a dia, ja sigui la crisi, l'atur, les pensions, la violència masclista, etc., és un problema que no ens el solucionarà ningú. Ho hem de fer nosaltres, el poble català, la ciutadania dels països catalans. I és que, insisteixo, o ens organitzem o fracassarem. O prenem consciència de que som un poble oprimit des de Fraga a Maó i des de Salses fins a Guardamar, o serem destruïts. O prenem consciència de que la mateixa gent que som i formem part d'aquest poble oprimit també som una classe oprimida, o ens matxacaran. I ens matxacaran dia rere dia amb més reformes i acabarem com els pobres treballadors de meitats del segle XIX treballant jornades inversemblants i cobrant un sou mínim. Igualment, o prenem consciència de que les dones dels països catalans segueixen oprimides dia sí, dia nit, nit també, pel patriarcat, o mai serem una nació justa, tinguem l'estat que tinguem. I és que tot això ho diem perquè creiem i pensem d'una forma contundent que els 4 que hi ha a dalt no ens solucionaran aquest problema, que mamen d'una mamella massa gran i no seran capaços de trencar aquesta mamella. Insistim, ho hem de fer nosaltres, organitzant-nos i especialment prenent consciència. I és que un cop més a Espanya se'ns ha pixat a sobre i ens ha dit que plou. I de fet, la gent de l'esquerra independentista l'any 78 i l'any 2006 també ja ho vam dir. I ho vam dir molt clar, que la Constitució espanyola no funciona, que és una presó de pobles, que ens apreta, que ens ofega. I ho vam dir el 78 i ho seguim dient ara. I és que també vam dir una altra cosa molt important i que té a veure amb aquesta situació d'ara, que és que la transició va ser un teatre. Va ser un teatre en tota regla que els que manaven més 4 buròcrates més, van seguir manant. I ara, un cop més, ens trobem en una situació de desencaix. I és que es demostra que el nostre projecte no és aquest i que a Espanya, com a catalanes, no ens hi volen. I si no ens hi volen, marxem. I comencem des d'ara a marxar i a construir la nostra nació. Ara parlarem una mica, molt breu, perquè el CPC ja ho ha exposat, de la sentència. I és que parlant d'aquestes 3 sentències, de fet, no només torna a ser denigrant les sentències pels interessos de les catalanes, sinó que a més fomenta el conflicte social i a més va en detriment de la integració de les nouvingudes. Què farà si no una nouvinguda que té de llengua materna l'espanyol? Fer l'esforç d'aprendre el català quan pot estudiar íntegrament en castellà? I un nouvingut de dins de l'estat espanyol? I no critiquem l'opció que escollin una persona o l'altra. Critiquem el fet que hi hagi 2 opcions en un país on sol hi ha una llengua, que és el català. I és que és una cosa molt interessant, que encara que Ciutadans hagin tret 3 parlamentaris i que no manin ni molt menys,
les seves propostes i el seu programa electoral a poc es va aprovant. Es va aprovant i ens van retallant drets un dia darrere l'altre. I la llengua catalana abans de la sentència ja estava en perill i després de la sentència encara ho estarà més en perill. I només fa falta que anem a la ciutat d'Alacant, ciutat de València, certs pobles del voltant de Barcelona, certs barris de Tarragona, i veurem com la llengua catalana està en perill, i això és degut a que no hi ha un foment d'una integració i a que no s'invita, es convida als catalans a parlar català, als nouvinguts a parlar català. I bueno, ja per acabar voldria dir una frase que exemplifica una mica, dues frases de fet, que exemplifica una mica el que és i com va l'estat espanyol. I és una frase d'un filòsof grec, no recordo el nom, però és una mica de que l'estat espanyol pensem que vol ser metge de tothom i està ple de llagues. I és que no pot anar criticant governs com el de Chávez, com el d'Evo o altres, o no pot anar dient que si Irlanda amb la crisi no ho han fet bé, Portugal, Grècia, etc., quan aquest mateix estat està ple de llagues. Està ple de llagues perquè s'hi legalitzen partits, es prohibeixen o no es deixen fer referèndums, es retalla un estatut que entre totes les catalanes van votar, hi ha 800 presos polítics, se rebaixen les pensions i tot un llarg d'etcètera. I per què no? A Tarragona mateix la Guàrdia Urbana abusa cada dia de les ciutadanes i aquí no passa res. Pensem que primer hem de solucionar entre totes, ja ho hem dit, només nosaltres, el poble, les llagues, i potser després podrem anar a acabar o a veure els maldecaps dels altres. Voldria citar una frase del cantautor Ovidi Montllor que penso que exemplifica molt aquesta situació que està passant, i és que diu que aquells que no volen que es parli, es pensi o s'escrigui en català són els que no volen que es parli, s'escrigui o es pensi. Visca la terra!